Aquest fragment del pregó que va fer la Maria Aurèlia Capmany a l'any 1979, el pregó de la Festa Major de Santa Tecla en el primer Ajuntament Democràtic. Maria Aurèlia, explicarem una miqueta algun aspecte de la seva trajectòria personal. Maria Aurèlia Capmany va adquirir una popularitat i una significació cívica de gran relleu. Era, tal com ella li agradava de defensar, amb el sentit de l'humor que la caracteritzava, una dona pública, en el millor sentit de l'expressió, catalanista de la nació completa que anomenem Països Catalans, feminista i d'esquerres. Ella fou la pregonera de les primeres festes de Santa Tecla posteriors a la dictadura. I ara en llegirem un fragment. Pensem que aquest text està escrit ara farà 40 anys, ara farà 40 anys per Santa Tecla. I vull destacar tres aspectes d'aquest pregó. Un, la lluita contra la dictadura. Un altre, el tema de la presó. I el tercer, el dret que tenim tots de fer festa. I em penso que ho podíem traslladar una mica a la nostra situació. La lluita contra un estat autoritari que ens concula els nostres drets cívics polítics, el fet de la presó i també que dins de tot aquest context de lluita també tenim dret a fer festa. Llegirem el fragment, doncs. Molt honorable president. Clar, parla de president perquè, si no recordo malament, hi havia el president Tarradellas amb aquest acte. Molt honorable president, digníssimes autoritats, ciutadans de Tarragona. He de ser sincera i he de dir que si em donessin a escollir 1.000 vides, escolliria aquesta que m'ha estat donada i el moment present que estem vivint. Sortir d'una derrota per entrar en una reconstrucció. Jo crec que tots som tan plenament conscients que estem vivint aquesta tasca que no hi ha acte ni moment que no se'ns faci present aquesta experiència que estem vivint. I l'estem vivint intensament tots. Segur que algú es preguntarà per què tots nosaltres, que hem lluitat tant pel futur i que tenim tantes coses a fer, després d'un llarg temps de desgovern, per què nosaltres volem perpetuar una cosa tan antiga, tan vella, tan remota, com és una festa major. Perquè nosaltres volem canviar a fons la societat i fer-la més digna i que no hi hagi esclaus ni amos i que no hi hagi injustícia. Perquè recordem una santa, Santa Tecla, perquè celebrem una festa major i perquè ens alegrem de l'arribada de l'hora de la festa, perquè han acabat les baremes, perquè el camp entra en repòs de l'hivern. I ens preguntem per què tenim dret a la festa i a l'alegria. I ens agrada sortir al carrer i alegrar-nos amb la gent, amb tothom, perquè volem fer nostra aquesta festa major. I vet aquí que la Santa Tarragonina se'n presenta en la imatge que hi ha a la catedral de Tarragona, una imatge en la qual es veu Santa Tecla en un beciol ple de serps. I jo he pensat avui, tot recordant aquesta santa tan intrèpida, que els nostres ajuntaments democràtics s'assemblen una mica a Santa Tecla en un beciol ple de serps. Santa Tecla era una dona intrèpida i progressista. I us diré unes quantes coses de la seva vida i veureu que tinc raó. Els sants són la cara humana de l'Església, i el poble sap molt bé que els sants són seus, i els fa seus, i els atribueix tots aquells actes de justícia que ell vol expressar. I Santa Tecla és una santa decidida, i si no fos una mica atrevit, fins i tot diria una santa que, en les nostres condicions, li dirien bon tros feminista. Santa Tecla, segons ens explica la llegenda àurea, era la finestra quan va veure passar Sant Pau, que anava a predicar. Fixeu-vos que us dic que era la finestra. Això és una cosa molt intrèpida per una dona. Les dones estaven molt tancades a casa
i sortir a la finestra era ja un gest d'audàcia. Recordem que el nostre poble expressa sempre totes les opinions possibles, de vegades amb el seu antifeminisme, amb la seva reacció contra la dona. Té adagis molt significatius. Hi ha aquell cèlebre adagi que segur ja coneixereu, que diu: vinya vora camí, camí vora riera i dona finestrera solen tenir mala fi. Doncs bé, Santa Tecla era una dona finestrera. Va treure el cap a la finestra, va sortir del clos familiar i va sentir predicar Sant Pau. I li va agradar. Li van agradar les coses que deia Sant Pau, aquelles coses que parlaven d'una humanitat redimida. Un altre fet de Santa Tecla. Se les va enginyar perquè, a més d'intrèpida, era molt eixerida, per aconseguir visitar Sant Pau a la presó. Les nostres dones en saben una llarga experiència de visites a la presó. Tota aquesta audàcia de Santa Tecla va portar-la naturalment al martiri, a les tortures, i Santa Tecla en va sortir triomfant. És una d'aquestes famoses tortures que ens explica la llegenda àurea i que tenim a la Catedral de Tarragona, en aquest magnífic retaule de Pere Joan, en aquella imatge tan bonica de Santa Tecla, que va ser llançada a una bassa d'aigües pudents, amb moltes serps i molts galàpets. Evidentment, ens sona això d'aigües pudents, amb moltes serps i molts galàpets. Tota aquesta història de Santa Tecla jo l'he explicada perquè sàpiga el poble viure la seva festa, i d'això potser ens n'havíem oblidat una miqueta. I ens n'havíem oblidat una miqueta perquè hem estat tan apressats aquests últims anys, aquests últims 40 anys, teníem tantes feines urgents, teníem tantes coses immediates, que ens vam anar tornant terriblement seriosos, terriblement pensatius, terriblement predicadors, perquè era tanta la feina que teníem a les mans que no ens recordàvem de la festa. I tenim el dret a la festa, perquè una de les coses que hem oblidat és que el treball no pot completar una vida. Els puritans ens han dit moltes vegades que el treball és la vida de l'home, i ens han enredat. El treball és un deure, sense cap mena de dubte, i l'hem de fer. El treball és un deure, però l'alegria és un dret, i per tant hem de treballar, però també hem d'alegrar-nos, i si no ens sabem alegrar, no sabrem de viure. Justament fa uns dies, i vull referir-m'hi de passada, perquè m'he sorprès amb aquestes prèdiques d'aquests senyors feudals andalusos, vaig llegir una frase que deia: els andalusos han vingut a Catalunya a treballar i no a aprendre idiomes. I jo em vaig preguntar: i com diu aquest senyor andalús, què és el que ha de fer un treballador? Pot fer el que vulgui. Pot aprendre idiomes, o jugar al bridge, o fer sonets, o fer el que li doni la gana, perquè el seu deure, naturalment, és de treballar. I tots hauríem de treballar, no uns sí i els altres no, sinó tots. Ara, tots tenim dret al lleure, a l'alegria, a fer sonets, a jugar, a fer tot el que el poble ha sabut fer justament quan té la feina honestament acabada. Ja està. Ja està.